acompanyar per sortir de la pandèmia, com hem fet amb els darrers dos plans de reactivació local, tenint criteris d'inclusió, acompanyar també en aquesta transició energètica o transició digital, o tenir els criteris de la sostenibilitat són els eixos principals del document que avui presentem com a pressupost municipal amb més de 72 milions d'euros pel 2022. Hem votat en contra d'aquests pressupostos perquè consoliden un model de ciutat que no compartim. Hi posarem tres exemples. Tornen a pujar l'IBI malgrat és un dels més cars de Catalunya, estem encara arrossegant la crisi i, a més, cada any acumulen romanent. En segon terme, pel que fa a les despeses, han eliminat les partides que ajuden a les persones que encara estan patint els efectes econòmics de la crisi. I en tercer terme, perquè un cop més tornen a incomplir els seus compromisos amb les inversions. No han executat cap inversió, només les que fan referència al Pla de Llevant. Hoy el equipo de gobierno nos ha traído los presupuestos para 2022 y desde Ciudadanos hemos votado en contra. No podemos apoyar unos presupuestos que traen una nueva subida del IBI a los vecinos y con más radares recaudando en las calles de nuestra ciudad. Un presupuesto que vuelve a cobrar la tasa de las terrazas y que rebaja la ayuda del comercio como si la crisis de la COVID hubiera pasado ya. Y un presupuesto que además sigue sin invertir y sin resolver problemas estructurales de nuestra ciudad, como el problema de la iluminación, la falta de instalaciones deportivas o sin inversión en reparar espacios tan emblemáticos como los jardines de Magdalena Modolell. En este pleno extraordinario sobre presupuestos, Podemos Viladecans ha votado en contra porque consideramos insuficientes las partidas que se dedican a vivienda. No contemplan ningún proyecto dedicado al parque público municipal. Tampoco se refleja nada al respecto de la gestión directa en materia de residuos y limpieza viaria. El modelo urbanístico que nos presentan representa un modelo fallido, no acorde con los retos del siglo XXI. Avui, en ple extraordinari de l'Ajuntament de Viladecans, hem aprovat els pressupostos per l'any 2022. La gent de Viladecans en Comú, amb la idea de que ningú es quedi enrere, per acompanyar la gent, hem aprovat un pressupost més social. Però també és veritat que ens hagués agradat aprovar un pressupost que reflectís millor els compromisos del govern municipal amb la lluita contra el canvi climàtic, la transició energètica i, sobretot, amb la defensa dels nostres espais naturals i agrícoles.